Doncs la idea va sorgir de l'anàlisi de la situació de la cirurgia toràcica a Catalunya i a cada hospital particular, i d'aquest anàlisi les direccions dels hospitals varen extreure la conclusió que crear una aliança estratègica en aquesta cirurgia complexa i de baix volum podia ser beneficiós per tots tres, tant per la qualitat del servei que ofereixen com per la posició de l'hospital en el conjunt de del sector. Les principals característiques del servei mancomunat és que som 12 adjunts, 11 adjunts i un cap de servei, dos residents, que operem 5 hospitals diferents, anem a 8 comitès i probablement hi haurà un 9è comitè. La idea és que el que ens mou és el cirurgià i no és el pacient. Fem la cirurgia més a la vora del pacient en tots els aspectes, intentant fer eficaç aquest model, encara que a vegades pot ser dificultós, i valorar sobretot el treball en equip i la receptivitat del cirurgià. Doncs a partir d'aquest anàlisi que parlava d'Autobelda, doncs es planteja la possibilitat de compartir entre els hospitals que afectes, doncs compartir, que els professionals puguin compartir experiència quirúrgica i experiència mèdica, i a partir d'aquí doncs desenvolupar treballs en conjunt a partir de compartir els protocols, a partir de fer sessions clíniques, a partir de treballar en equip. Doncs, i aquests són els objectius principals, a part de, en base en aquestes possibilitats, doncs intentar, penso que aconseguir, millorar la qualitat i l'eficàcia i l'eficiència de l'assistència mèdica que és oferta al ciutadà. El benefici que se'n deriva del pacient pensem que és les conseqüències de la posada en marxa d'aquests protocols i d'aquests objectius. Assolir aquests objectius no té un altre significat sinó afavorir doncs, el pacient. En què? Doncs en la qualitat de l'assistència que rep, en la qualitat en sentit objectiu, és a dir, mesurable, és a dir, en termes clínics, mèdics, i també intentar millorar la percepció subjectiva que té el malalt en quant a la prestació sanitària que se li dona. Doncs en aquests 2 anys i mig de servei mancomunat que portem hem aconseguit unificar els protocols d'actuació, sobretot els assistencials, hem aconseguit incrementar més l'activitat que la despesa que suposaria aquest increment d'activitat, hem aconseguit posar en marxa alguns protocols de recerca que serien impensable per cada un dels hospitals particulars, i hem aconseguit optimitzar els recursos que destinem a la cirurgia toràcica que fem. L'experiència a grans trets és bona, és molt bona per nosaltres. Ens fa obrir la ment, poder treballar en diferents hospitals, veure com treballa cada hospital en les seves característiques independents, poder fer treballs de recerca perquè el número de malalts és molt més alt, poder començar alguns estudis. Té la seva part dolenta, com a tot, hem d'estar més disponibles per poder anar a qualsevol lloc, i amb la manca de recursos que hi ha ara en la crisi mundial, doncs moltes vegades aquests recursos surten de la nostra butxaca i no del sistema, però en general la nostra és molt bona. El pla de salut del CONEC crec que és un pla que conceptualment està ben dissenyat i que ha d'afavorir el pacient, però que en la seva implementació pot tenir certes dificultats que requeriran de la participació i la comprensió de tots els professionals implicats.